El govern de l'Estat ha aprovat per decret que els comerciants i restauradors han d'instal·lar portes automàtiques abans del 30 de setembre per afavorir l'estalvi energètic. El decret ha agafat per sorpresa el sector de l'hostaleria i de comerciants. En molts casos, significa haver de fer una inversió molt gran i amb poc temps de reacció per canviar les portes dels seus establiments. Joana Merchán és la presidenta de l'Associació d'Empresaris d'Hostaleria Platigot, de Tortosa. A Platigot considerem que és massa precipitat, ens ho han dit durant el mes d'agost, que és un mes totalment inhàbil. A banda, no hi ha suficients materials per poder donar servei a tothom que té la necessitat i no hi ha instal·ladors. I ja per més tampoc tenim cap ajut per poder tirar endavant aquesta normativa nova. Creiem que s'hauria d'haver donat alguna ajuda a banda de donar més temps per tal de poder fer front, perquè clar, a l'agost ningú ha atès telèfons, està tot tancat, les empreses que fan la fabricació de les motlles no t'atenen i els instal·ladors també tenen dret a descansar i no estaven. Des de la Federació Comercial i de Serveis de Tortosa, en canvi, el nou decret s'està vivint amb relativa calma. La seva presidenta, Maria José Ferrer, entén que l'Estat donarà un marge fins a final d'any per poder fer el canvi i que tots aquells que ho demanin rebran algun tipus de subvenció. Tampoc no és obligat que haguéssim de tindre una porta corredera. Jo mateixa tinc una porta d'aquestes de fa molts anys que tenen una molla que és abatible i llavors aquesta porta quan l'obris has de posar un punt que queda fixa, però en el moment en què la tornes a tocar en seguida ella automàticament se tanca i es queda tancada. Jo crec que a partir de l'1 de setembre és que ens donen que ens acolliguéssim en aquesta normativa, però jo crec que, si no ho tinc mal entès, fins finals de desembre tindrem per anar acoplant aquests comerços a les mesures que ens han donat. Llavors, també vull pensar, de moment ha sortit i ho estem llegint, que hi haurà unes subvencions. Jo penso que tota persona que haurà de fer un gasto important podrà acollir-se a alguna subvenció i esperem que poguéssim fer-ho així.